En Joan viu a Cardedeu des de fa 24 anys, però va néixer a Badalona. Anys després de viure a Cardedeu, a partir del 1994, es va anar trobant amb el problema de l'atur per primera vegada. Evidentment, això va suposar un canvi en la seva vida. Actualment, és un més dels 543.600 afectats a Catalunya. Les tasques d'un aturat se suposa que quan un queda a l'atur no té feina. Evidentment no té feina, però té un altre tipus de feina i poder té més feina que mai, precisament per això, perquè ha de sortir de l'atur. I una manera de sortir de l'atur és tenir una forma dinàmica i ser una persona proactiva, perquè això no solament afecta els aturats, sinó afecta totes les persones. L'Oficina Municipal d'Informació, ubicada a la plaça Sant Corneli, és un dels punts d'orientació i servei per al ciutadà que es trobi afectat per l'atur, on es pot consultar i posar-se al dia a través de mitjans més adients per renovar el seu currículum, com la premsa, internet i altres mitjans de comunicació. La meva professió és de comercial, encara que per circumstàncies, quan m'he trobat a l'atur, com a alternativa, he desenvolupat altres tasques de treball, com poden ser seguretat, he estat treballant en seguretat, he estat treballant a producció, amb diverses empreses, empreses reconegudes, de prestigi, he estat a la petita i mitjana empresa, fins i tot he estat a multinacionals. En Joan té l'esperança i la fe de que la situació canviarà per bé.